per mi la trovata dei Moonies és tornar-se nena i m'encanta deixar-me portar per les sorpreses, les intrigues, fenòmens, amistats. I des que vaig anar a la primera, a Salou del 2013, és que no me n'he perdut cap. Així que del caos siguin pocs o molts, sempre hi som present. Aquesta setmana de reptes ha sigut molt entretinguda, tot i que hi havia algun repte més difícil que els altres, però amb tot l'equip de Moonies hem fet pinya i ens hem passat molt i molt bé i ens hem automotivat entre nosaltres. Hola, sóc l'Àlex Rossell de l'Splasher Redcore i he format part de la comissió de la trobada de monitores. Vam començar a treballar al setembre. Vam tenir clar des del principi que volíem que el tema fos la gestió emocional per tota la situació actual i com està afectant, sobretot el tema de la cura de les monitores i dels equips. I bueno, vam començar sense saber ben bé com seria la trobada, si podríem fer-la presencial, si hauria de ser telemàtica o què. La temàtica de les emocions ens ha agradat molt perquè justament aquest any el nostre esplai entre obert amb elles i amb els nostres infants. I creiem que amb els temps que estem vivint és molt important treballar-les i entendre-les. I les formacions ens han agradat molt i les hem trobat molt interessants, tot i que ens hagués agradat més que fossin presencials. I aplicarem els nous conceptes apresos al nostre equip d'esplai. Hola, sóc la Melania Alegre. Jo en Marc Barberà. Jo la Flor Cabrera. I som monitors del grup de Xerpes. De l'Esplai Xanut. De zona 7. Por parte de las monitoras y los monitores del centro, la verdad es que nos motivamos muchísimo. Desde el primer día dijimos, Xanut top 3 o nada, y lo conseguimos. Sí que es verdad que hubo un momento en el que hubo un poco de decadencia y dijimos, cuidado, nos salimos del ranking, pero luego, Xanut, top 3 o nada. Y a més las activitats van estar força treballades, es va notar que hi havia un treball darrere de l'equip de la trobada i va sortir molt. Hem estat treballant aquests dos últims mesos en l'opció telemàtica. El que sí que teníem clar és que volíem que hi hagués les formacions i vam afegir lo dels reptes, que no sabíem ben bé com funcionaria, però al final doncs, ha funcionat molt bé, ha hagut molta participació, també en les formacions ha hagut més de 500 persones, així que estem molt contentes amb la participació de totes les monitores i agrair molt doncs, aquesta trobada, a tota la gent que ha participat i sobretot a tota la comissió. Doncs moltes gràcies per fer-ho possible. Desitgem, amb moltes ganes, poder-nos retrobar ben aviat i gaudir novament de elles i de totes vosaltres. Hola, som els monitors de l'Esplai Cremallera i la veritat és que us hem de confessar una cosa i és que vam guanyar tants punts però no va ser casualitat. Vam fer trampes. No, home, no. Pues si estàvem cada dia tot l'equip de monitors ben coordinats, 30 minuts abans allà, tots amb els reptes. Han estat molt xulos, la veritat. I la veritat és que tots els reptes ens van semblar superdivertits i ens van agradar molt. Jo crec que ara amb els infants i joves de l'Esplai Cremallera els podrem adaptar i fer alguna cosa així superguai. Moltes gràcies, Mesec, per tot i ens veiem la propera. I res, que ha sigut molt divertit el poder compartir els reptes i la emoció del pòdium con los otros Esplais. I nada, que nos vemos el año que viene con más fuerza. En el top 1. ¡Top 1, Xanut! ¡Oh, oh, oh! Som l'Esplai Xanut! Oh, oh.